Ets aquell foc que em crema, el riu que em calma la set, l'hora que passa ràpid i aquells petons als llavis que deixen ganes de més. De tenir els nens, em vaig casar i tot, i el meu germà em va aconsellar per què no tornes a escriure. Jo li vaig dir, ja, però és que no vull escriure en llibreta. Mira, he acabat escrivint una altra vegada en llibreta. Dic, no vull escriure en llibreta. I diu, doncs fes un blog. Vaig fer el blog. No tenia ni ordinador a casa, vaig fer blog. També, justament, també em van dir allò del Facebook, vull dir que això fa 5 anys, sí, fa 5. Sí. Però clar, com que no tinc portàtil, doncs el primer era una llibreta molt gran, després, i ja en seguida vaig trobar les Moleskine. I ja les Moleskine no m'han abandonat. I jo no les he abandonat amb elles, perquè n'hi ha una que estava esperant a casa perquè li tregui el present. Bueno, res, així va començar la història, el que passa que jo no publicava. Jo publicava sol al blog, però jo el primer que vaig escriure, o els 2 primers escrits del meu blog, no eren poesia, perquè jo no volia tornar a fer poesia. Jo vull fer una altra cosa. Però al tercer ja va tornar a sortir la poesia. Que ara estic amb la novel·la i em costa molt, però és el meu gran repte. Jo, quan algú veu que jo tingui això, i no sols és una paraula, sinó que escric, si no és de vida o mort o algú s'està morint, ja m'ho diràs, perquè em fa molta ràbia que em marxin les paraules. Sí. Sempre escric en música. Jo vaig amb l'Spot i amunt i avall. M'agrada descobrir noves músiques, perquè així no em vicio i no escric... No ho sé, és com que em desperten paraules noves o sensacions noves, no? I m'agrada descobrir músiques noves. No m'importa si és clàssica, si inclús alguna òpera o inclús, no sé, alguna música d'ara. Reggaeton no, i heavy metal tampoc. No. Ara diré una cosa políticament incorrecta, però l'he de dir perquè és la veritat. Jo no havia llegit apenes poesia. Poc, faves comptades. Llibres sí, però faves comptades. Fins que tinc un amic, el César, em va dir: escolta, Marta, si vols progressar, si vols millorar, has de llegir més. No sé, es vaga i lee. I quan acabes de leer, vuelves a leer. Llavors, ell viu a Barcelona, en un poblet al costat de Barcelona, i vam anar un dia a casa seva, i ostres, el Miquel Martí-Bol, ostres! I ostres ha sigut tan ostres que m'he quedat enamorada. ¿Qué vamos a hacer, no? Todo el mundo puede ser Martí-Bol. Ahí estem. I penso que és molt planer, és molt senzill, és molt proper, és molt... Mira, jo penso, o t'agrada molt o no t'agrada, perquè els detractors diuen, és que jo no me n'entero. A veure, no t'enteres. Bueno, potser et falta la maduresa aquesta com jo he passat, no que la gent sigui madura per no entendre el Martí-Bol, però poèticament et fa falta la maduresa per començar a entendre. A mi m'agrada... El meu primer llibre es va fer així, el segon ja no, perquè no és políticament correcte, però bueno, jo el que pretenc dels meus llibres, fer el que jo faig, per exemple, amb el llibre del Martí-Bol, que és agafar el llibre i no és una novel·la. Un llibre de poesia no és una novel·la. Llavors, penso jo que és el que te toca. És obrir i en aquest moment què et toca. D'aquí 2 hores, quin te tocarà? Potser serà el mateix, doncs torna a canviar. O tornarà a ser el mateix. Jo, tornant a la música, quines costums també, no? Jo quan escolto una música i estic escrivint un poema, hi ha vegades que escric el poema amb la mateixa cançó. Això vol dir que hi ha vegades que la puc escoltar 20 vegades perquè el poema ha sortit molt ràpid, o la puc escoltar 60 vegades. I després d'haver penjat el poema, després d'haver-lo penjat al meu blog i de
jo continuo escoltant la mateixa cançó, que hi ha dies que dic, hòstia, però no me molesta a mi, no ho sé. I això és el que passa, o sigui, amb els poemes del Martí Pol hi ha vegades que tornes a enganxar el mateix, i jo no torno a fer així, i el veig diferent. I la música, no que torni sent la mateixa cançó, cada dia no em diu el mateix. Quan apareix la frase 3 vegades pel meu cap, 3 vegades seguides, l'he d'apuntar. Perquè si no l'apunto, sé que ara alguna important i ja la lio. És com si les paraules t'empitgessin i et fessin escriure. I tu dius, no, ara no toca, ara estic al carrer i les paraules te diuen llum ben negre amb potes roses, tu escrius. Ho he de fer, però clar, després, si arribo tard a llocs i tal, després penso, merda. La que riu a tota hora i plora de tant en tant, aquella que és una dona que porta ànima d'infant. La sensualitat feta paraula, amb ulls que no callen veritats. Un somni per l'ànima, el desig del plaer. Aquell bocí de vida que ningú vol deixar escapar per si no hi ha un després.